Els contes de Beatrix Potter. Diuen que si menges massa enciam t'entra son. A mi no m'ha passat mai, però és que jo no sóc un conill. Els conillets de la Toveta, l'enciam sí que els va fer venir son. El conte dels conillets de la Toveta i la senyora Nyec. Gairebé és migdia. És l'hora de dinar. Diantre de bestioleta remenuda. No em deixarà cap llavor. Si això continua, hauré de demanar el gat a la senyoreta Potter. Senyor Benjamí, bufa i rebufa. Què és això? Què són aquestes maneres? Em sap greu, senyor Jackson. Quan en Benjamí es va fer gran, es va casar amb la seva cosineta Toveta. Van tenir molts fills i vivien despreocupats i feliços. No recordo els noms de tots els seus fills. Només sé que els deien els conillets de la Toveta. Quan hi havia poc menjar, en Benjamí anava a demanar cols al germà de la Toveta, en Pere. De vegades, en Pere no li sobrava cap col. I aleshores, els conillets de la Toveta travessaven un camp fins a una pila d'escombraries que hi havia al marge del jardí del senyor McGregor.
A la pila d'escombraries hi havia de tot. Pots de melmelada, bosses de paper i muntanyes de gespa que el senyor McGregor tallava amb la màquina. Uns quants carbassons podrits i una o dues botes velles. Un dia van trobar que per casualitat hi havien crescut uns enciams preciosos. Quina ràbia! I arriba el senyor Benjamí i els seus fills entremaliats. Molt bé. Tenim temps de menjar-nos-els i d'anar-nos-en abans que no acabi de segar. Oh, bon dia, senyora. Li demano disculpes per la meva canalla. Feia tanta estona que demanaven el dinar. Val més que me'n vagi, senyor Benjamí, abans que no se'm mengin pensant-se que sóc un ancià. No ha de patir per això, dona. No li confondran pas. Són uns conillets tan espalotats i tan descuidats. La senyora Nyec vivia sola en un cau sota la bardissa. Tenia una casa tan curiosa, tota plena de passadissos inacabables que anaven a parar a uns cellers i soterranis plens de nous i llavors. Tenia una cuina, un menjador i un rebost. També hi havia l'habitació on la senyora Nyec dormia en una capseta que li feia de llit. La senyora Nyec era molt i molt polida. Sempre estava escombrant i netejant el terra de sorra. De tant en tant, alguna escarabat es perdia pels passadissos. Fuig, fuig, bestioleta fastigosa. Oh, cap a casa teva, Marieta. Corre, vés amb els teus fills. Perdoni, oi que és la senyoreta Moffat? Surt d'aquí, aranya dolenta i impertinent, que em deixes cabanyines per tota la casa. Tan polida que la tinc. Vés amb compte, cames llargues. A la senyora Nyec no li agraden els convidats que s'inviten sols. No em sembla que sento olor de mel. Aniré al celler que tinc més lluny i agafaré pinyols de cireres i plomalls de cart per dinar. Sento olor de mel. Deuen ser les prímoles que hi ha a prop de la bardissa. Oh, això són petjades d'uns pagüets bruts. Oh. Bon dia, vella bronzinaire. M'agradaria comprar una mica de cera. Però què hi fas, tu, aquí? Oh, què és tot això? No tinc el costum de tenir rellogats. Això és una invasió. Ja veureu si marxareu. Qui em podria ajudar? El senyor Jackson segur que no. No s'escura mai els peus. Ja ho tinc, el senyor Benjamí. Li demanaré al Benjamí Conill que m'ajudi a fer fora aquestes abelles pesades. Oh, Déu meu, estan tots dormint. On és el senyor Benjamí? Senyor Benjamí, em sap greu amoïnar-lo, però com que tots dos coneixem en Pere Conillet, he pensat que li podria demanar un favor. En Pere Conillet? Ai, senyor Benjamí, tinc tants problemes amb les abelles a casa meva. I tant, senyora, són molt empipadores. He hagut de posar aquesta bossa al damunt per poder dormir. Déu meu. Bon dia, senyora Nyec. Mare meva, que golafres que arriben a ser aquests conillets. Ai, senyor Pit-roig, que em podria ajudar a fer fora les abelles. Abelles? Ha dit abelles, senyora Nyec? Quines bestioles més fastigoses. M'estimo més una eruga ben grassoneta. Oh, mare meva, ara què faré? Bé, ja arriba el meu dinar. Qui és aquest? És el senyor McGregor que porta la gespa que talla la pila d'escombraries. És on trobo les erugues.
Els conillets de la tubeta. Segur que el senyor McGregor veurà els conillets. Segur que sí. Els agafarà i els posarà dins del sac. I després els posarà en una cassola per rostir-los. Oh, els hem de despertar. Els hem d'avisar. De pressa! Desperteu-vos, esteu en perill. Desperta't, desperta't! Desperteu-vos, desperteu-vos! Vinga, desperteu-vos! Vinga! Senyor Benjamí, despertis, despertis! De pressa, s'han d'amagar, ara mateix! Oh, ja és aquí! Oh, hola, amic meu. Deus estar esperant les erugues, oi? Au, té. T'agraden molt les erugues crassonetes, oi? En trobaràs més d'una amagada entre aquesta gespa. T'ho asseguro, amiguet. Ja està, amic meu. A veure què hi trobes. Caram, molt curiós. Ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6 conillets. Deixaré el sac aquí i guardaré la màquina de tallar gespa. Se n'ha anat, se n'ha anat! Sortiu, sortiu! Déu meu, quin embolic! Pobrissons entremaliats. Aquí dalt, aquí dalt! Els ha deixat aquí dalt! De pressa, senyor Benjamí. Que el sent. Benjamí! Oh! Què passa aquí? Ai, Tubeta, reina, m'has espantat. Em pensava que era... El senyor McGregor ha agafat els seus fills i els ha ficat en aquest sac. Els meus fills? El senyor McGregor? Ai, de pressa, Benjamí, què fas aquí assegut? Treu-los del sac! Ai, no puc desfer el nus, està massa fort. Està massa fort, no podem obrir de cap manera. Què farem ara? Oh, madona, no ploris, ja en trobarem la manera. Oh, aniré a buscar mon pare. El cosinet Pere sabrà què fer. Oh, senyora Nyec, què fa? Senyora Nyec, que n'és de llesta. De pressa, Benjamí, treu-los. Treu-los així. Oi, de pressa, els meus petits. Oi, els meus petits. Mare, ens pensàvem que ens estaves acotxant al llit. Al llit? A la cassola us hauria ficat la senyora McGregor. Què et dius? Ja m'hauria agradat veure-ho, això. Ja us hauria salvat. No patiu! I, doncs, d'un gran mal surt un gran bé. Afanyeu-vos, passeu-me aquells carbassons passats, el raspall vell de les sabates i un parell de naps podrits. I així van omplir el sac de brossa i van tancar el forat amb un cordill. Després es van amagar rere un matoll per veure què faria el senyor McGregor quan tornés. La senyora Nyec estava tan espantada que es va acomiadar i se'n va anar corrent cap a casa. Però no sabia quina sorpresa l'esperava quan hi arribés. Senyor Jackson. Com està, senyor Jackson? Mare de Déu, però si va ben xop. Gràcies, senyora Nyec. Em quedaré una estoneta aquí fins que m'aixugui. Quin matí més atribulat que he tingut. Però ara ja és l'hora de dinar. Dinar, senyora Nyec?
precisament es tracta d'això. D'això mateix. Vol pinyols de cirera, senyor Jackson? Són els últims dels rebosts d'hivern, però són molt bons. No tinc dents. No tinc dents. No tinc dents. Valga'm Déu! Senyor Jackson, no té dents? Cap ni una? Vol plomalls de cartes, senyor Jackson? Són molt tendres. Bufa, bufa i rebufa. Però, senyor Jackson... Gràcies, gràcies, senyora Nyec. El que em ve realment molt i molt de gust és un plat de mel. Em sap greu, però no en tinc, senyor Jackson. Bufa, bufa i rebufa, senyora Nyec. Sento olor de mel. Per això he vingut a veure-la. Li asseguro, senyor Jackson, que no tinc mel guardada cap armari. Oh, però si és una bassa d'aigua, senyor Jackson. M'està deixant el terra empastifat d'aigua bruta. Mare de Déu, mare de Déu. Sí, quedarà enganxat, senyor Jackson. Oh, bufa, bufa i rebufa. No hi ha mel? No hi ha mel, senyora Nyec? Oh, senyor Jackson. La guarda aquí dins, senyora Nyec? Oh. Bufa, bufa i rebufa, senyora Nyec. Sí que té visitants. I sense haver-los convidat. Ai, senyor Jackson, és l'abella bronzinaire. Senyor Jackson! No m'agraden les abelles bronzinaires. Tenen punxes per tot arreu. Ai, cap cosa! Brum, brum, brum! He trobat la mel, senyora Nyec. Acabaré boja! El senyor Jackson va arrencar el niu d'abelles i se'n va menjar la mel. Tant li feia que el piquessin. No hi havia manera de parar-lo. Les abelles van recollir els sacs de pol·len i van fugir per buscar un lloc més tranquil pel seu rusc. Mentrestant, el senyor McGregor va tornar a buscar el sac. El va agafar amb compte perquè es pensava que els conillets de la tubeta encara eren dins, ben adormidets. Si hagués mirat enrere, hauria vist com els seguien. Els conillets van veure com entrava a casa i es van enfilar a la finestra per escoltar. Fas tard avui. Espero que no se t'hagi refredat el sopar. Per què has trigat tant? Oh! 1, 2, 3, 4, 5, 6 conillets. Què? Quina n'han fet ara? 1, 2, 3, 4, 5, 6 conillets. 1, 2, 3, 4... No siguis ximplet. Què dius, babau? El sac! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Deuen ser conills vellets, perquè són molt durs i tots tenen una forma diferent. No ens els podrem menjar, però amb les pells em folraré la capa vella. Que et folraràs la capa? Els vendré per comprar tabac. Tabac, els conills. Els escurçaré i els tallaré el cap. Què és això? El meu raspallment, els carbassons que vaig llançar ahir i uns naps podrits. Ja està bé, Tanoca, m'has enganyat i ho has fet expressament. Diantre de bestioles! M'han tornat a prendre el pèl! Fora! Ja et tinc.
2, 3, 4, 5, 6... T'has fet mal, petit? Et dic que hi havia 6 conillets rodejons en aquest sac. Em prens perruca, John McGregor? Que em vols fer creure que els follets els han transformat en carbassons? Jo sí que no ho he fet. En Benjamí i la Tobeta van decidir que ja era hora de tornar a casa. El conillet menut aviat li va passar el mal i ja tornava a jugar amb els seus germans i les seves germanes, però no van tornar a menjar enciam del jardí del senyor McGregor durant molt de temps. Per què no em puc posar el barret si fa sol? Diantre de dona, i tant que me'l poso. Ja hi pot pujar de peus. On sou, bestioles? Sé que sou aquí. Sortiu, sortiu, fora, fora! Aquests 6 conillets no tornaran a aixecar la camisa al vell John McGregor. No havia vist mai un desgavell com aquest. Taques de mel, i molsa, i plomalls de card, i petjades. Oh, la meva caseta. Ai, ho tornaria a tenir tot com abans. Pobre senyora Nyec. Però l'endemà al matí es va llevar ben d'hora i va estar netejant durant 15 dies. Primer va buscar un parell de branques per fer la porta més petita perquè el senyor Jackson no hi pogués tornar a entrar. Després va escombrar, va fregar i va treure la pols. Va il·lustrar els mobles amb cera d'abella i va abrillantar les culleretes. Quan ho va tenir tot ben net i polit, va fer una festa i va convidar 5 ratolinets. Però no pas el senyor Jackson. El senyor Jackson va ensumar la festa i es va acostar a l'entrada, però no es va poder esquitllar per la porta. Va ser una festa molt divertida. La senyora Nyec va perdonar al senyor Jackson i encara que no tenia res que li pogués agradar, el senyor Jackson es va quedar tota la tarda a l'entrada prenent el sol i les ratolinetes li passaven bols amb suc de plantes. I el senyor Jackson no estava pas ofès. Bufa, bufa i rebufa. A la seva salut, senyora Nyec. I així el senyor McGregor es va quedar sense tabac i la senyora McGregor sense pells de conill. Però al Nadal següent, la ratolineta Tomaseta va rebre de regal prou pell de conill per fer-se una capa i una caputxa, un maniguet preciós i un parell de mitjons per anar ben calenteta. Afectuosament vostra, Beatrix Potter. The rain has moved on and left a new day. Nothing seems to move, everything is still. Escolta. Llença aquesta carta a la bústia, sisplau. The shadows and light that move with the wind. Hidden violets grow splashed with summer spray. Just another perfect day. On the wild and misty hillside, fear is nature's warning. Hunger here is never far away.
it now.